Litotúria patrocina l'Orache. Bona vesprada. Avui pot haver semblat que l'ambient era més fresquet, que ha fet més fred, però no és així, perquè les temperatures mínimes han pujat i les màximes més o menys han quedat com les d'ahir. El que passa és que hem tingut tota una capeta de núvols mitjans alts que des de bon matí s'han passejat pel cel de la Comunitat Valenciana. Este matí encara feia una miqueta de sol en punts de la meitat nord de la comunitat, a Castelló, però també esta vesprada, o a partir de migdia, els núvols s'han fet més compactes, han deixat el cel més ennuvolat i fins i tot han començat a baixar un poc les temperatures. Esperem que esta franja de núvols acaba de creuar-nos al llarg de les pròximes hores i puga deixar, com a nit, precipitacions que en principi seran de caràcter molt dèbil. Les temperatures màximes, de nou, en punts de litoral, del prelitoral, han arribat a 16-17 graus. Les més altes, els 18 graus que hem tingut a Castelló, 17 a Vila-real, 17 també hem tingut a Gandia, a Pego, a Benidorm o a Torrevieja. A les comarques més centrals, temperatures de 12-13-14 graus i en les zones de més al nord i en punts de l'interior, temperatures han quedat al voltant dels 9 graus. Demà ens espera un dia gris i plujós. De matí encara podem veure una miqueta el sol, però ja a partir de migdia començaran a registrar-se les primeres precipitacions a les zones més interiors de Castelló i de València, potser del nord d'Alacant. Temperatures mínimes d'aquesta pròxima nit sense canvis o amb tendència a quedar un poc més altes. Vents de llevant que reforçaran a la meitat sud de la comunitat. I a primeres hores de la vesprada els núvols faran més compactes i les precipitacions començaran a fer-se més generals. Insistim, es tracta d'una situació meteorològica que arriba des del ponent de la península i, per tant, no pot deixar precipitacions importants a la Comunitat Valenciana, però sí que podran ser generals perquè esperem que abans que acabi el dia plogui a la major part del territori. Precipitacions sempre una miqueta més quantioses en punts de l'interior, més dèbils i disperses conforme ens aproximem a la costa. I les temperatures, sense massa canvis, temperatures que fins i tot en algun punt de litoral podran acostar-se als 19 graus amb eixos vents de llevant i eixa miqueta de sol que tindrem de matí. I temperatures de nou al voltant dels 10 graus a les zones més interiors de la comunitat. Dissabte, fins a mig matí, fins a mig dia, tindrem pas de núvols, encara alguna precipitació de caràcter dèbil, descens de les temperatures que podria portar la cota de neu al voltant de 1.000 metres a les zones de muntanya del nord i de l'interior. El dia serà més fresquet, amb vents de mestral i de ponent que aniran reforçant-se amb el pas de les hores. Diumenge, un dia amb més sol. Encara notarem el vent de mestral en punts del nord i de l'interior, però a migdia el vent quedarà encalmat i fins i tot podrà entrar el xaloc. Un dia assolellat i atenció, perquè la setmana que ve, a banda de que continuem parlant de ponent, parlarem també d'un notable ascens de les temperatures. Litotúria ha patrocinado l'Orache.